Seguretat al carrer. Alguns delinqüents, utilitzant l'habilitat, l'engany o la picaresca, realitzen tot tipus d'estafes, furts i robatoris. No tenir cura dels nostres objectes personals o fer ostentació d'aquests al carrer ens pot ocasionar una situació de risc. Hem d'estar atents i preparats per evitar situacions desagradables. Com veurem en aquests exemples, els delinqüents utilitzen la picaresca i la força per aconseguir emportar-se els objectes personals de la víctima o bé mitjançant l'engany fan creure, sobretot a persones grans, que col·laboren en una bona causa. Vigileu amb la bossa de mà. Portar la bossa penjada a un costat, al descobert o agafada amb la mà per la nansa, facilita la sustracció i ens fa molt vulnerables a l'acció de possibles delinqüents. Porteu sempre la bossa de mà enganxada al costat. Si és possible, creuada el cos i sempre tancada. Compte, carteristes a prop. Hola, bon dia. Bon dia. Sí, gràcies. Molt bé. En aquesta situació, el delinqüent observa com la víctima guarda la cartera a la butxaca posterior dels pantalons. Tot seguit, intenta cridar la seva atenció llançant un objecte a terra o provocant un xoc fortuït. Quan estiguem ajupits i distrets, el delinqüent aprofitarà per agafar la cartera i marxar ràpidament. Porteu sempre la cartera a la butxaca davantera del pantaló. Vigileu amb les joies. Molts delinqüents utilitzen el mètode de l'estrabada per robar cadenes d'or a persones d'edat avançada. En aquesta situació, el delinqüent observa com la víctima fa ostentació del collaret i, sota l'excusa de preguntar l'hora o alguna adreça, li estira la cadena d'or que porta al coll. No us deixeu enredar per una signatura. Hola, buenos días, ¿qué tal? En aquesta situació, una noia jove s'apropa a la víctima demanant diners per col·laborar en el finançament d'algun projecte, com pot ser l'ajuda a nens necessitats. En el moment en què la víctima es distreu per signar el full, la noia aprofita per agafar objectes de valor, com mòbils, moneders, carteres o càmeres. Recordi, porteu la bossa de mà creuada per evitar estrabades en cas de ser dona i la cartera a la butxaca davantera en cas de ser home per evitar els furs. Eviteu portar el moneder, les claus de casa i la documentació a l'interior de la bossa de mà. Vigileu els llocs on hi ha una gran afluència de gent i no us deixeu encerclar i enredar per altres persones.
Desconfieu de persones desconegudes que vulguin apropar-se per sol·licitar-vos algun favor. No sortiu al carrer amb objectes de valor que cridin l'atenció i no feu ostentació de joies, riqueses o altres pertinences. No doneu diners ni objectes de valor a ningú a canvi d'operacions beneficioses que en realitat són estafes. En cas de ser víctima d'un delicte, poseu-vos en contacte amb la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, trucant al telèfon d'emergències 112.